Miquel Camps, què tal, com estàs? Molt bé. Escolta'm, les pimes són una realitat molt important. Diuen que a Europa, a Espanya, a Catalunya, l'estructura econòmica és pimes. Més del 98%. Imagina't, o sigui, tots són pimes i de tant en tant hi ha alguna gran empresa. Per tant, tenen que ser-hi. les pimes són molt importants. Aleshores, tu ets quarta generació d'una empresa familiar, d'una pime, Miquel Camps S.A., instal·lacions d'electricitat, fontaneria, xarxes informàtica, treballeu per locals, oficines, seus industrials, comerços, ets el fundador de Miquel Camps S.L., que és una empresa de climatització, també soci fundador de Tadexa, que és una fàbrica on feu conductes de ventilació de xapa, i actualment tens responsabilitats importants en tot l'àmbit de la gestió de les pimes, perquè ets el president d'Autònoms Pimec, les pimes hi ha molts autònoms, moltíssims, president de Pimec Metall, sector metall, i també membre del comitè executiu de Pimec. Hi ha un concepte que t'he sentit a parlar moltes vegades i que em fascina, i que molta gent diu, però què vol dir això el Miquel? Què vol dir amb això el Miquel? I és allò que tu defineixes com a els treballadors fantasmes. A les empreses, a les pimes, hi ha treballadors fantasmes. Qui són aquests personatges? És important detectar-los perquè són molt perillosos, perquè són fantasmes no en el sentit de fer por, sinó en el sentit que no es veuen. No els detectes. No els detectes. Comencem pel principi. Les nostres pimes tenen l'obligació, la necessitat de créixer, això és molt important, el creixement de les pimes, i és molt bo que una pime, una bona notícia, tingui com a objectiu créixer en facturació, en contractació, etc. Per tant, la bona notícia és quan aconseguim que la nostra pime arribi al mercat, s'estableixi i comenci a créixer. Comenci a agafar comandes, a contractar gent, anem bé, anem pel bon camí. És el que cal. Anem pel bon camí. Què passa llavors? Que la teva gent de confiança, de la que tu t'envoltes, comença a necessitar gent que l'ajudi. Per tant, ampliem equip. És molt fàcil, no? El que fa projectes necessita algú més, el que fa compres necessita algú més, el que fa estoc necessita algú més, el que fa... Tothom té que tenir gent... Totes les àrees van creixent. Tot va creixent. Això és molt bona notícia per una empresa. Què passa aquí? Quin consell m'hauria de donar a les nostres pimes aquí? Que constantment vigilin el treballador fantasma. Què és el treballador fantasma? És aquell que acaba cobrant per no fer res. Acaba cobrant per dir-li a una altra persona el que té que fer. Una cosa que ell feia, que ha anat creixent, ha anat començant a tindre gent, col·laboradors que l'ajudaven, i arriba a un punt on només es dedica a explicar, tu li dius el que té que fer i ell li diu a l'altre. O sigui, li passa el paper a l'altre. Sí, correcte. Tu et dona un paper i aquest el que fa és fa de corretja, transmissió, i li passa el paper a un altre. I a sobre, sovint són els que més cobren. Perquè figura que és com directiu o com responsable d'àrea. I té el talent per fer-ho, possiblement, però s'envolta de gent que li fa aquesta feina. Per això una solució que us proposo jo és fer servir molt el job description. Job description, allò, què fas exactament? M'encanta, m'agrada més que l'Excel. L'Excel ja vaig veure l'altre dia que no et caia molt l'Excel. No, ens estima, ens enganya, però job description és molt potent. Per què? Descripció de cada funció. Correcte, job description és que tu tens que agafar el teu equip de personal cada X temps i dir-li, escriu-me en un paper quines són les teves tasques, el teu dia a dia. Ja no per vigilar que siguis efectiu, perquè se suposa que si contractat és perquè tens aquest talent, sinó per mirar de redistribuir les feines en aquest creixement. I per tant, Miquel, el job description és dinàmic. És dinàmic. El job description, quan tu vas entrar fa 4 anys a l'empresa, no hauria de tenir a veure amb el job description d'una empresa que ha crescut. I cada cop que contractes algú, varia aquestes responsabilitats. Exacte. I si no el vigilem és quan acabes tenint treballadors fantasma, per allà pul·lulant, saps? Que es dediquen a repartir feines, però no fer-les. És boníssim. Per tant, el treballador fantasma és un treballador, Miquel, que amaga el seu job description, que l'oculta, no? Correcte. Perquè ell ha presentat uns resultats que no són seus, no? Ha presentat una feina que no ha fet ell. Es posa medalles. Llavors, a vegades ho detectes quan dius, escolta'm, i això com ho heu fet? Espera que t'ho pregunto. Ja en tenim un aquí. Tu no saps de què va això? Tu no ho has fet, això. També... Per tant, un cazafantasmes, te'n recordes la pel·lícula Cazafantasmes? Sí. Un cazafantasmes és aquest moment, no? Té que ser-hi, sense confondre un tema important. És molt bo definir les feines de cadascú, però en una pime també és bo saber que tothom té que fer de tot, en un moment donat. La típica d'això de si cal, jo sóc el primer que tinc que descarregar el camió, per suposat. Si cal en un moment donat tinc que contestar el telèfon, per suposat. No entrem amb el job description de dir no, està sonant el telèfon, no l'agafa ningú, és que això no és la meva feina. Home, no fotem. A la pime no. La pime, la feina és de tots i tots hem de sumar esforços amb tot el que sigui. Ara bé, hem de repartir molt bé aquestes feines, d'estar molt ben repartides. I després també vigilar, perquè al nostre equip, tu agafes una persona que vols que tingui més talent i faci més coses i li costa molt deixar de fer una cosa. És molt difícil, per exemple, dir-li a una persona, a partir d'ara no contestes el telèfon tu, mentre més faci una altra cosa de més talent ja contestarà l'altra.
Quan ho ha fet sempre, però sempre ho he fet jo. Per què no puc fer-ho? Jo puc fer-ho, jo ho faig jo. És veritat. Hem d'anar amb molta cura. Això passa molt amb directors de màrqueting, que són directors de màrqueting i un dia els fan directors generals. I el director general segueix fent de director de màrqueting i li està tocant els nassos al director de màrqueting i no està fent la seva feina de visió estratègica, etc. Per tant, la job description té que servir per ordenar això i per detectar els treballadors fantasma que malauradament hi són massa en els nostres Van creixent molt, no? Hem de treure el cazafantasmes, el detector. Correcte. Miquel Camps, un plaer. Moltes gràcies.